de l'APM. Un aplaudiment pel Romeu Tangró! Romeu Tangrum, ja t'he fet un petit spoiler que cantaràs de Llarena. Sí, senyor, sí, senyor. No edites quina cançó ens tindràs avui. He buscat una cançó que sigui ben canyí, ben espanyola. Ah, I, de fet, em faltarien castanyoles, però podeu fer una miqueta d'oles. Ai, sí. Això, la Montse ho treballa molt. Sí. Hi ha aquest tipus de guitarra, eh? Vale, què és això? Què és, La cançó es diu Morena de mi copla. Hòstia. I és de Manolo Escobar. No la coneixes, Morena de mi copla? És que ara no... Jo no l'he vist. Morena. Aquesta, la de los rojos claveles. Ara sí, no? Sí. Vaig a la feria d'abril, crec que la vam posar. Molt millor. Va, parar. He d'aclarir que aquest que està sonant no sóc jo, perquè ara és que, com que tinc aquesta beguarra... Sí, No, jo canto una mica millor. Molt bé, doncs ara mateix Romeu Tangrum cantant Morena de mi copla a el jutge Llarena. Pablo Llarena Conde tenia controlat el tema. Havia mandat l'euroorden, pronto se acojonaran los belgas. I llega un mail de Bruselas en inglés, que alguien me lo traduzca. El becario que se lo lea, señor, dice que la euroorden es una chapuza. ¡Ole! La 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 la. Y arena, los tribunales de Europa es que no tienen ni idea, y un huevo defecto de forma. Y arena, si es que te tienen manía, un belga no entenderá en su vía esa gran justicia española. Pablo Llarena Conde tenía dudas, sí, señor. A ver si hago otra euroorden. Y esta aún me sale peor. Pablo, ves a la autoescuela, te compras una de esas placas verdes que sale una L y te la cuelgas en la espalda. Lava tots. I arena, los tribunales d'Europa es que no tienen ni idea, y un huevo defecto de forma. I arena, si es que te tienen manía, un belga no entenderá en su vía esa gran justicia española. La de la reja florida.